en Paula. Paula es... Es la companya de pis, la que ve de Vigo. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No te flipes, que continúe siguiendo mon pare. Caixa Ontinyent patrocina este informativo. Llogar un pis per a estudiants a València és missió impossible. Ja estan venent-se els primers dècims de la loteria de Nadal. Entre 1.000 i 1.300 euros és el preu que se li demana als estudiants per llogar un pis a València, el que es tradueix en uns 300 euros per l'habitació, un cost al qual s'ha de sumar el pagament de subministres i el menjar, un cost inviable per a moltes famílies. A més, este preu ha pujat molt en els últims anys. Si en 2017 es pagava uns 100 euros per habitació, 7 anys després s'ha triplicat. La manca d'oferta i l'augment de pisos turístics està fent que, a més, es puja el preu del lloguer. Més sort tenen els estudiants que estudien a Gandia, així el preu de l'habitació és d'uns 100 euros, uns 400 o 500 euros el lloguer del pis. Això sí, sols es joga durant el curs. La loteria de Nadal ja està a la venda en les diferents administracions des del passat mes de juliol, tot i que encara quede prou per a que arribi Nadal. Algunes administracions de Gandia han fet balanç i han pogut ser testics dels nombres més demanats. Sempre que venen de fora s'emporten un numeret, per un record, en vez d'agarrar pues, un trastet, pues, porten un dècim de loteria per si acas tocara la loteria en Gandia. Sempre es busca el 13, es privilegió 69 també. Després també tenim el número de la casa, que és un 19. Com l'any passat vaig ser repetidet, un número que havíem trobat que està repetit, també l'havíem posat prou i, bueno, això, no. El 13 és el rei, però enseguida s'agota, enseguida està esgotat ja. Sí, más que el año pasado. Estamos vendiendo algo más que el año pasado. Están buscando mucho el del hospital. Que se lleva al hospital de Galdea, 24386. Es más por tradición. Yo creo que juegan todos más por tradición. Es el sorteo más importante y las cuentas juegan más por tradición. Números que llevan de mucho tiempo, números de sus padres, números de su cumpleaños, algo así. En aquest sentit, també les persones més previsores han acudit a les administracions per no quedar-se sense el seu dècim de loteria i poder així optar a guanyar el gran premi. Siempre tenemos expectativas de ganar, si no, no compraríamos. No tengo predilección, pero bueno, algunos sí que me piden, mira, trae un 13, o trae un 33, o trae un 45, o alguna terminación en concreto, sí. ¿Y qué es lo que harías? La moda en compra al principi d'any ja pa Nadal. Per cada capital que passem, compra. Posa-los en el banc, pa després, pa que hereten els fills i els nets, i les netes. No, venimos ahora a comprarla. Hemos venido, pero ya llevamos unos cuantos. Hemos aprovechado a comprar lotería aquí. Y hemos visto esta lotería y a ver si toca. Recordem que aquest tradicional sorteig conegut per repartir alegria i esperança entre milions d'espanyols es celebrarà com és costum el dia 22 de desembre, una data que ja esperen amb ànsia molts dels ciutadans. Les obres del campanar de la Seu de Gandia avancen a bon ritme. Fins i tot no s'han aturat aquest estiu per aprofitar que l'andami estava instal·lat. Ho confirmava l'arquitecte responsable de les obres, Jesús Roche. No han continuat, no s'ha parat perquè bueno, el tema de l'andami és un tema que és prou costós el mantindre, no? I quan menys temps estiga l'andami, pues millor per a l'empresa constructora. No? Roche comentava que hi havia molts estudis sobre aquest edifici, el que ha fet que no s'hagi trobat cap sorpresa, però sí destaca que reflecteix els treballs de construcció de les diverses èpoques, ja que sempre s'ha respectat el que hi havia. Pa
pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.